no et passes tot el dia sola, eh? Tu no has de pensar que mai ningú no et voldrà. Qui és? Qui els va passar als vostres pares? I com t'ha dit que és el paradís? No m'ho ha dit. Et dic un secret? Vull un lloc segur. M'entens? Una família. Els braços, el cap, tot es mou amunt i avall. Amunt i avall. Fas molt mala cara. Estic perfecta. Un tio em pregunta on visc, li dic que aquí. I em diu que aquesta família esteu com una cabra! I a mi què m'importa? Exacte. En el fons, era un capullo. Com és l'amor? Què? L'únic que pots fer per no rebentar per dintre és... aguantar. Jo t'agrado, Amy? Diu que totes les persones són al món per una raó i que tu tens sort perquè tu sí que tens aquesta raó. Tirarem endavant tots junts, perquè som una família. Som una família.